Jo sóc de Barcelona i a mi m'encanta aquesta ciutat. Per això crec que és imprescindible que ens conscienciem i reciclem vidre ara més que mai. Perquè encara hi ha gent que no recicla. I jo no entenc per què, perquè és tan senzill. Mireu, ara us posaré un exemple. Reciclar aquesta ampolla equival a estalviar l'energia que necessita una bombeta de baix consum durant 24 hores. Què? La nostra part és la més senzilla. L'única cosa que hem de fer és, a casa, separar el vidre i després ja hi ha una xarxa de professionals que s'encarregaran de donar noves vides a aquest vidre, perquè el vidre té infinites vides. El vidre és un material reciclable 100%, és a dir, s'aprofita tot. És tan senzill. Feu-ho, home. Mira, sembla difícil, però no ho és.